Els 25 alumnes del Màster de l'Escola de Disseny Gràfic i Comunicació Elisava de Barcelona seran els encarregats d'elaborar un anunci publicitari del restaurant Les Moles d'Ulldecona, diferents punts de vista d'un mateix espai que no havien vist fins llavors i que pretén posar en valor la gastronomia i els serveis de Les Moles. És un dia una mica diferent per a ells, d'un projecte que és engrescador i que, a més, torno a dir, jo crec que aquí hi ha que dir que la gran referència és que està SCPF davant, que són Toni Segarra i Josep Maria Piera, i que per a ells els motiva molt que puguen estar en ells, que és que Toni Segarra avui com a creatiu segurament és el Ferran Adrià, fent la comparativa en el meu sector de la publicitat, la persona més creativa, la més imaginativa. És un projecte comú amb l'agència de publicitat SCPS i vol posar en pràctica els coneixements dels alumnes. Y es un proyecto un poco para introducir a los estudiantes en la realidad del oficio con un proyecto real. En este caso, el intento o el proyecto de mejorar los ingresos del servicio de banquetes y bodas del restaurante Las Molas, de aquí de Ulldecona. Por tanto, es un proyecto real y al mismo tiempo un proyecto formativo. Y nosotros como agencia de publicidad estamos digamos, actuando como directores del máster, en este caso José María Piera, mi socio, y también como jurados, digamos, del proceso final y del proyecto final que surja de este trabajo, ¿no? El pròxim mes de febrer es presentaran tots els projectes i el jurat decidirà quin és el guanyador.